Si no anem al supermercat amb l'AVE. Si no tenim la perruqueria a 600 quilòmetres. Si no marxem del país per comprar roba. Per què ho fem? Per omplir el dipòsit, contractar la llum i el gas, les assegurances, la salut o la telefonia. Si comprem de proximitat, fem-ho sempre. Entra a fesalcanvi.cat i acosta't als teus. Benvinguts. Un dia més a Estat de la Nació. És la setmana número 50 d'aquest 2020 tan nefast. No tenen la sensació que Europa, és a dir, el nucli de decisió política que és Brussel·les, no ens escolta massa sovint? Aquesta setmana, concretament dijous, el Tribunal de Luxemburg va atendre l'apel·lació presentada per l'Assemblea i el Consell per la República contra una decisió, la de la Comissió Europea, de no admetre aquella iniciativa ciutadana europea, recorden. Queda pendent, doncs, saber-ne el desenllaç final, com també què passarà amb les euroordres, les extradicions de Lluís Puig, per exemple, que es va veure aquell mateix dia a la capital belga. Avui volem parlar en el programa amb Gonzalo Boye, un d'aquests advocats que està sempre amunt i avall amb el cotxe, de Luxemburg a Brussel·les, de Brussel·les baixa a Madrid, i aquí doncs, pot continuar camí fins a Catalunya. Avui, en l'espai de debat, comptarem amb en Jordi Cabré, amb la Sara Cuentes i també amb l'Adrià i Alzina. I també volem abordar altres temes. Per exemple, què han ocupat els espais en els mitjans aquests dies? És cap de setmana? És cap de setmana de primàries, especialment a Junts per Catalunya, on es competirà fins demà gent com el conseller Calvet, la consellera Budó, el conseller Puigneró, amb independents com Tremosa, Canadell o Alonso Cuevillas, per total completar aquest tiquet que encapçala Laura Borràs. Mentrestant, Esquerra ha centrat els seus moviments en una demanda, que sigui Junts qui forci una moció de censura a la Diputació de Barcelona després d'aquesta imputació de l'alcaldessa de l'Hospitalet, Núria Marín. Mentrestant, la CUP es planteja oferir a Dolors Sabater, de fet ja ho ha fet, està pensant quina és la resolució que pren Dolors Sabater per encapçalar els comuns a la llista del 14F. I també volem comentar el pagament que ha fet a Hisenda aquesta setmana el rei emèrit. Es tracta de no ser imputat per un frau fiscal i poder fins i tot retornar a Espanya per aquest Nadal, però sobretot la repercussió que està tenint els diferents escàndols en la continuïtat o canvi de l'actual sistema de jefatura de l'Estat espanyol. De vegades, una tragèdia, i aquest és el tema que ha estat potser el darrer que ha esclatat, la tragèdia de dimecres a Badalona, torna a posar sobre la taula un drama, el drama dels migrants, dels sense papers, que tracten de sobreviure com sigui a unes condicions de vida hostils. A la nau de Badalona hi havia prop de 200 de persones de tota mena, nacionalitat, i 3 d'ells van morir i algunes han quedat ferides. Però volem aprofundir en quines causes són les que segueixen fent que passi aquest tipus de successos. I en aquesta part final del programa també volem parlar amb la Sandra Saura. La Sandra Saura és una activista. Ens parlarà de la lluita no violenta, de quines són les diferents cares que té i els recursos i estratègies que es fan servir per mostrar la nostra disconformitat amb qualsevol cosa i enfrontar-nos a un conflicte o a un altre sense utilitzar la força. Nosaltres comencem Estat de la Nació. Els dèiem que volíem arrencar el programa amb la connexió amb l'advocat Gonzalo Boye. Sembla que, com deien a la introducció, de vegades en Boye està traslladant-se d'un lloc a un altre. El tindrem, això segur. Però, de moment, el que fem és arrencar ja la nostra taula de debat, la nostra tertúlia. Avui la componen en Jordi Cabré. Hola, Jordi. Hola, com estem? El Jordi Cabré, escriptor, sí, analista, jo diria, de la quotidianitat. I de la ficció. Venir. Gràcies. A la Sara Cuentes, què tal? Què tal? Ella també és periodista i, bàsicament, una especialització que explica-li a la gent, una especialització molt concreta, no?, en l'àrea periodística. Sí, la crítica quina és, descolonial, sí? Feminista, també, que té a veure precisament amb aquesta visió molt més holística, molt més global, de com el sistema hegemònic, econòmic, està portant a la precarització i a les injustícies i, sobretot, també a un control de la política i dels territoris d'una manera molt opressiva. Ens explicaràs coses sobre com això arrela també amb el tema de Badalona. Exacte. I amb el que ha passat a Badalona. I l'Adrià Alzina, que ja és un habitual secretari de l'Assemblea, però, a més, doctor en comunicació,
En això, noi, em superes àmpliament, perquè jo sempre vaig pensar el doctorat algun dia l'hauré de fer, però mira, no vaig trobar mai el temps i el moment i la dedicació per poder-ho fer. Jo aquí sempre li agrairé el confinament d'aquest any, perquè em va permetre liquidar-ho. Acabar un doctorat que portava enganxat des de feia 3 anys. Escolteu, comencem per un tema. Jo volia començar parlant d'aquest tema de Luxemburg i de Brussel·les, però esperem que en Boi ens digui coses i després ho abordem. Aquests moviments us han sorprès, els moviments d'aquesta setmana en concret, perquè altres setmanes ja veiem alguna estratègia de partits polítics. En aquest cas, hi ha les primàries de Junts i després aquest esclat de la moció de censura que reclamen i que trenqui aquesta aliança ja diabòlica des del primer moment entre el PSC i Junts. Jordi, tu com la definiries aquesta setmana a nivell de moviments? A nivell de partits polítics, perquè després ve el tema europeu, que també em sembla que és prou interessant el que està passant, sí. Però a nivell de partits polítics el desconcert és palpable a nivell de programa, a nivell de cap a on volen anar, i la gent s'ha de bellugar molt per intuïcions. No? Et diria que el votant que es trobi davant de les paperetes el dia 14 de febrer haurà de guiar-se molt per intuïcions i poc per concrecions, la qual cosa és segurament un mal negoci. El que passa és que tampoc és tan dramàtic. El que vull dir és que jo aconsellaria als partits polítics independentistes, com a mínim els independentistes, d'intentar clarificar tant com puguin el seu full de ruta per aconseguir-ho, tot i que ara sigui molt difícil. La manera de fer-ho, jo penso que és crear hipòtesis. És a dir, si passa això que no depèn de mi, faig això. Si passa això altre que no depèn de mi, faig això altre. Però penso que això clarificaria molt el panorama. Si no ho acaben fent, fins i tot així, el que sí que penso és que l'independentisme necessita, com sigui, guanya aquestes eleccions si no vol quedar com una cosa testimonial. Uh-huh. Europa i el món està començant a preguntar-se què se n'ha fet d'aquell moviment i diria que si al damunt de no tenir full de ruta, si al damunt d'això perd les eleccions o perd el govern, aleshores sí que es podrà parlar de tancament de fase. I per ara, quina seria aquesta visió del que ha succeït aquesta setmana, de les diferents opinions, etcètera? Crec que és molt important i em sap greu dir-ho, perquè la majoria de partits polítics estan prioritzant els seus interessos electorals enmig d'un context global, no només local, un context global de crisi i de molta precarietat. I crec que és molt important i molt més ara en aquest desafiament geopolític global parlar també d'aquesta crisi que està afectant sobretot a la ciutadania amb menys recursos. No? I això és una responsabilitat que va més enllà de la demanda o de l'anhel d'independència. Crec que ara mateix, si els partits, sobretot independentistes, volen reconnectar en aquest anhel, han de parlar també quin tipus de construcció de societat a nivell polític, social, cultural, econòmic, medioambiental volem assolir. I no només és que estic d'acord, no? Que són mogudes polítiques, estratègies que podem fer, però no parlar només des d'aquests interessos que són com més sectaristes i a vegades molt endogàmics, que no pensen en la ciutadania. Mm-hmm. I és, això jo no donaria un consell, mirar a les accions comunitàries, mirar cap a la ciutadania, connectar amb la població que està precisament intentant viure a Catalunya, construir una nova Catalunya i sentir-se part d'aquesta Catalunya que pensem que ha de ser alliberadora i justa. Adrià, està dient bàsicament que hi ha una sèrie de coses que potser els programes no són els que més s'observen, no? És a dir, la gent busca quin tipus de full de ruta, quin tipus de coses cada partit faria, però també és veritat que hi ha, en el programa després hi ha d'haver-hi un tema, no? de benestar i de societat. I tant, i de fet, a veure, molt d'acord. O sigui, jo crec que, ajuntant una mica el que han dit tant el Jordi com la Sara, el que hem vist les dues últimes setmanes és bastant ridícul. És a dir, fa 2 setmanes vam tenir la polèmica de si la reunió amb els uns, amb els altres, sí, ara sí. No estic amb tu, ara no respiro, ara no m'agrades, ara ets un feixista. No? Aquesta setmana el que hem tingut ara és un cas de corrupció
claríssim, bestial, que afecta el PSC, que afecta la segona ciutat de Catalunya, i que un altre cop sembla que els partits independentistes estiguin utilitzant només per dir no, tu hauries de tancar el teu pacte amb la Diputació. No, però és que jo, tu llavors hauries de tancar el teu pacte a Sant Cugat o als pressupostos. A veure, partits independentistes, és que ja n'hi ha prou. O sigui, a mi no em sorprèn, no, de debò, no em sorprèn que el PSC-PSOE, que és el partit del GAL, que és el partit de les Calç Viva, que és el partit del Calç Filesa, Mercuri, els Héroes d'Andalusia, que és una banda de delinqüents. No m'estranya que el PSC torni a tenir un altre cas a la segona ciutat de Catalunya, a l'Hospitalet. El primer alcalde de l'Hospitalet ja va ser imputat i condemnat per tràfic d'influències. No m'estranya. El que sí que m'estranya és que avui dia, encara avui, el 2020, els partits independentistes s'estiguin barallant sobre si un ha de tancar un pacte o si l'altre ha de tancar el pacte. Deixem de blanquejar el PSC, que és l'últim gran partit de poder i corrupció que queda a Catalunya, perquè Convergència ja ha quedat completament arraconada, i trenquem pactes, sí, a la Diputació, a Sant Cugat, a Figueres i amb el govern de l'Estat. Veig que tu el tema de presumpció d'innocència ja el saltes una mica, no? Sempre ens fan anar amb peus de plom en els programes i dir, escolta'm, sempre tenint en compte que podria haver-hi... Fixa't, Eduard, però és que Filesa no és presumpció d'innocència, Mercuri no és presumpció d'innocència. El senyor X i Felipe González passejant-se amb iot i donant lliçons per Amèrica Llatina no és presumpció d'innocència. Què més ha de fer, què més ha de passar amb el PSC i amb el PSOE perquè els partits independentistes entenguin que no pots anar blanquejant un partit que funciona contra la gent treballadora d'aquest país, que funciona contra els interessos d'aquest país. Una altra cosa és que a nivell de la Diputació també aquesta setmana s'ha demostrat que una majoria alternativa és molt difícil, perquè també han estat els comuns els que han dit que no volen segons quins companys de viatge, com Junts per Catalunya, i per tant la hipotètica moció de censura que presenti Esquerra Republicana és difícil de materialitzar en termes de canvi de majoria. No? Mm-hmm. Per tant, som bastant on som. És a dir, tinc la sensació que els blocs, per molt que és veritat que hi ha molts altres temes, evidentment que sí, però els blocs són molt clars. Hi ha una mena d'al·lèrgia i d'anticossos molt clars de comuns cap a qualsevol cosa que soni a Junts per Catalunya. I, per tant, suposo que això obliga a l'independentisme a anar sol, a anar més sol i a no refiar-se tant de companys de viatge que fins ara són simples crosses, especialment el PSC. Estem al mateix moment, el mateix partit que presideix la Diputació és el mateix partit que governa l'Estat. La negociació ara mateix a nivell d'interessos catalans amb els pressupostos de l'Estat, etc., està sent profundament dubtosa. I penso que tot ara mateix s'aguanta molt en pinça justament per això. Dèiem al principi del programa que teníem contactat el Gonzalo Boye. Aquí saludem, a veure si realment la connexió funciona. Gonzalo, benvingut aquí a l'Estat de la Nació. L'home que el dijous està a Luxemburg, agafa un cotxe, se'n va a Brussel·les, allà d'una roda de premsa, no sé des de llavors què ha fet el Gonzalo Boye, ara està arribant a Madrid. Ho dic perquè és com una mena de banda de rock, però d'un sol home, no? Gonzalo Boye. Bueno, la verdad es que esta semana nos ha tocado mucha actividad. Teníamos la vista en Luxemburgo y teníamos la vista en Bruselas y hubo que combinar ambas, ¿no? Las dos cosas son importantes. Com vas veure realment la vista de Luxemburg, aquesta apel·lació a la desestimació per part de la Comissió Europea d'aquella iniciativa de l'Assemblea i del Consell de la República? Bueno, yo salgo contento, vamos a ver el resultado, eso no lo sabemos, pero eran tres magistrados, tres jueces del Tribunal General de la Unión Europea escuchando algo que nunca se les había dicho, que hay un problema de discriminación de las minorías nacionales dentro del Estado español, que la Comisión está mirando para otro lado, y que lo que se está planteando es una iniciativa ciudadana para ayudar, en primer lugar, para proteger y garantizar los derechos de la minoría nacional catalana, y por otra parte, para ayudar en el proceso de democratización de un Estado que evidentemente tiene un problema sistémico, ¿no? Uh-huh. El Gonzalo Boye crec que va concloure la seva intervenció que vaja, que s'havia donat una excusa de mal pagador per part de la Comissió en dir que hi havia una mena de defecte de forma de presentar-ho, i vas acabar dient que presentés com presentés el tema, la Comissió no en faria ni cas. No ens escolta, bàsicament, a Catalunya.
Bueno, básicamente lo que dijimos lo siguiente es, miren, es tan así de que no se trata de un problema de formas que si ustedes le dan la razón a la comisión, se lo dijimos a los jueces, nosotros haremos lo que ustedes digan y dentro de un año y medio volveremos a estar aquí. El problema es de fondo, les molestan las minorías, les molesta la minoría catalana, les molesta la minoría vasca, les molestan todas las minorías y les molestan sobre todo a aquellos que están diciendo que tienen un problema sistémico, ¿no? Mm-hmm. Quan calcula Gonzalo Boye que pot haver-hi, diguem-ne, una decisió d'aquest Tribunal d'Apel·lació? Bueno, no lo sé. Yo, si lo supiese, hubiese apostado los números de la Lotería de Navidad. Ah, es decir, somos básicamente cautos en eso. Sabemos que el día 7 de enero tenemos el resultado de la vista de Lluís Puig. Sabemos que el día 14 tenemos el suplicatorio del presidente Puigdemont, de Toni Comín y de Clara Ponsatí. Y el tribunal tardará lo que tenga que tardar, pero en cualquier momento vamos a tener novedades, ¿no? Jo no sé si en el món que es mou el Gonzalo Boye es pensa que pot haver-hi com una mena d'efecte dòmino, efecte cadena. És a dir, els primers que comencin a ensenyar, diguem-ne, sentències en un sentit o un altre, poden forçar una mica com aquella espècie de dòmino que cau en fitxes, o són casos molt diferents i molt, molt separats? Bueno, nosotros cuando diseñamos la estrategia jurídica para el exilio, siempre hablamos del efecto dominó, es decir, que cada cosa va a llevar a la otra y evidentemente nosotros creemos que de una sentencia se pasa a otra. Fíjense, por ejemplo, Schleswig-Holstein, que dijo no hay rebelión, no hay sedición, no hay desórdenes públicos. Ahora estamos con Lluís Puig, que dicen no, el Tribunal Supremo no tiene competencia. Todo eso suma si la voluntad es una, ¿no? I mentrestant, la inhabilitació del president Torra està una mica sine die, ja arriba tard. Qualsevol cosa que es decideixi arriba ja molt tard, no, senyor Boye? Bueno, nosotros lo dijimos, va a llegar un momento en que vamos a tener probablemente no dos, sino tres presidentes de la Generalitat legítimos, el president Puigdemont, el president Torra y quien sea elegido cuando sean las próximas elecciones, ¿no? Porque cuando se ha forzado el derecho se han generado situaciones abyectas. Algunos las entienden, las justifican, las perdonan. Otros creemos que el derecho tiene que seguir su curso, ¿no? Hi ha algun tipus d'aturada nadalenca? És a dir, els tribunals també a Europa aquests pròxims dies ja seran inhàbils i, per tant, ja ens anem d'anar després de Reis? Bueno, la primera resolución, sin duda, va a ser la de Lluís Puig el 7 de enero. Uh-huh. Nosotros estamos muy tranquilos al respecto. Y después iremos viendo, pero yo creo que van a ser unos meses muy intensos. No puc deixar marxar sense fer-li una pregunta que segurament hi hem fet en altres programes i en altres tertúlies, però que jo no l'he sentit de la boca encara de Gonzalo Boye. Està sobre la taula aquesta reforma del Codi Penal sobre el delicte de sedició? Està sobre la taula aquest indult? Està sobre la taula la petició d'amnistia per part de la part catalana? És a dir, com definiria tot això que està passant i com creu Gonzalo Boye que acabarà tot aquest tema de les diferents opcions? Bueno, yo creo que el delito de sedición lo que tiene que hacer es derogarse porque es un delito poco democrático, un delito que está derogado en la mayor parte de los ordenamientos de nuestro entorno. En el tema de los indultos, son medidas individuales perfectamente legítimas, pero evidentemente Cataluña en estos momentos tiene más de 2.800 represaliados a la espera de juicio, es decir, los indultos son una medida que solo puede afectar a unos pocos. Una amnistía, sí, claro, como fin de un proceso en el cual evidentemente se negocian muchas cosas. Yo creo que la amnistía es, el punto y final de una situación, no un punto intermedio en la mitad de nada, ¿no? La última, senyor Boye. Diuen que això va inclòs en el sou. Moltes professions va inclòs en el sou, però suposo que el fet de tenir tant protagonisme Gonzalo Boye com a advocat de diferents causes que envolten el món independentista, el món catalanista, també l'han marcat una mica, no? És a dir, se sent cada cop més vigilat, observat, ja va haver-hi aquell tema del seu despatx. Com està en aquests moments aquesta situació i si vostè realment creu que això ha d'anar en el sol de la seva feina? Bueno, yo siempre he dicho que un claro síntoma de anormalidad democrática es que los abogados tengamos este protagonismo. Los abogados, los fiscales y los jueces deberíamos de hacernos a un lado
para que los políticos puedan resolver los problemas políticos. En el momento en que los fiscales y los jueces deciden hacerse un lado, créanme que yo voy a ser el primero que me haga un lado. Mientras sigan reprimiendo a una opción política catalana, evidentemente yo seguiré defendiéndole. Doncs ha estat un plaer que ens hagi dedicat aquests 10 minuts perquè sé que està encara allò en plena carretera i manta i, per tant, el deixem ja que continuï i arribi al seu destí. Fins la pròxima. Muchas gracias a ustedes. Gracias. Hasta la próxima. Doncs ja ho sentien, ho veien, el Gonzalo Boya ha comentat diferents aspectes del tema del dijous, no? Jordi, bueno, si voleu, qualsevol dels dos, quina seria la manera de, potser de parlar sobre el que ha dit Gonzalo Boya? És interessant perquè hi ha tres vies obertes. Una és la reforma del delicte de sedició, l'altra és els indults i l'altra és l'amnistia. Però després n'hi ha una de superior que encarna molt bé el Gonzalo Boya i els altres advocats que estan treballant-hi, que és, imagineu-vos que paral·lelament a aquestes tres vies, Europa, els tribunals europeus, no Europa, que és més política, els tribunals europeus acaben, sigui pel cas Lluís Puig, sigui pel cas Carles Puigdemont, sigui pel cas Junqueras, etc., al final acaben establint una doctrina. I aquesta doctrina, vingui de la causa que vingui, acaba dient, escolti, aquesta sentència no s'ha fet bé i s'ha d'anul·lar. Si això passa, fantàstica la sedició, fantàstics els indults i fantàstica l'amnistia, però és que estem parlant d'una sentència que és nul·la, la negociació canvia totalment, el diàleg amb Espanya canvia totalment, i és que, a més, vés a saber què passa amb els jutges, si se'ls pot abocar acusar de prevaricació. Jo escoltava el Boye, però també veia de reull la Sara anava fent assentiments, quan ell veia, precisament, que els advocats no haurien de ser el focus d'atenció en cap instant. No? Exacte, és un clar símptoma de desestabilitat democràtica, no? El fet de que la reivindicació d'un procés polític inherent i legítim d'una comunitat sigui criminalitzada. I per tant també evidència tot el procés històric que Espanya encara no ha superat, no? De primer de falta de reconeixement de les autonomies, falta de reconeixement de la diversitat territorial, una falta de reconeixement també de l'autonomia política de les diverses ciutadania que habita aquest estat-nació i una debilitat també en tot als drets humans, no només de les persones, sinó també dels pobles, no? El dret a la decisió col·lectiva de decidir en quina situació política o geopolítica vols estar com a poble i limitar aquesta legitimitat col·lectiva en un estat-nació tal com està construït ara mateix, sí. I des d'una visió colonialista, des d'una visió opressora, opressiva, i no només a Espanya, sinó a tota Europa i arreu del món, no permet precisament reconèixer dins d'una nació la diversitat de subnacions o nacions legítimes que estan i poden cohabitar. I per tant, donar la legitimitat o la visibilitat només al poder judicial i tota la seva composició és com limitar també la participació política legítima de la gent que està representant també i que ha sigut escollida per representar a una determinada població. Escolta, Adrià, recordem-li a la gent una mica que això de la iniciativa sí, de fet, neix el maig del 19. Això neix, sí, això neix d'una iniciativa ciutadana que és un d'aquests mecanismes que té la Unió Europea, que tu pots presentar una sèrie de milions de signatures. L'Estat espanyol hi diu iniciativa perquè popular o iniciativa... Sí, exacte, el que se'n diu iniciativa legislativa popular. No? A Europa se'n diu Iniciativa Ciutadana Europea, ICE, i això, has de presentar una sèrie de signatures. El que passa és que abans de començar aquest procés, tu li has de presentar això a la Comissió Europea. I la Comissió Europea t'ha de dir, d'acord, endavant, recolliu les signatures i després ja es veurà. Bàsicament era una sanció a l'Estat espanyol per... Exacte. El que es volia era mirar o demanar-li a la Comissió Europea que mirés d'activar els processos que té de vigilància contra l'Estat espanyol per no haver gestionat bé els drets humans, per agressions contra els drets humans, des del punt judicial fins al punt policial, etc. No? Què va passar? Que la Comissió Europea ens va dir que no, que això no, que això ells no els pertocava, no? Aquella cosa de l'assumpte intern. I aquí és on, des de l'Assemblea, el Consell per la República, tots els implicats, es considera que això no pot ser. I, per tant, es va al Tribunal de Luxemburg perquè li digui a la Comissió Europea tu no pots decidir què acceptes i què no acceptes, no les signatures, sinó
començar el procés de recollida signatures. Tu no li pots dir a la ciutadania europea que perquè no t'agrada un tema no pots començar a recollir signatures i forçar que aquest tema es parli a la Comissió Europea. Aviat sabrem el desenllaç. Aprofitem aquest moment, després d'aquesta entrevista amb Boye i de comentar una mica què és el que he dit, fem una pausa, després tornem i us proposaré una mica una travessa, a veure si ens surt. La nova normalitat. Però què vol dir nova normalitat? La seva normalitat. La nova normalitat no pot ser una normalitat imposada per beneficiar els de sempre. La nova normalitat és ajudar els nostres. La nova normalitat és respecte i una atenció més humana. És pagar només pel que necessites. És fer les coses més fàcils, des d'aquí i per aquí, amb solidaritat amb el nostre entorn. Parlem, perquè és la meva. Família, teniu 20 segons per trobar la resposta. Una asseguradora que ho té tot. Quasi un segle d'experiència, moderna, àgil, mútua, de tots i catalana. És clar, Mossap, des del 1932, donant servei entre persones. Mossap, la de casa. Connecta't a l'energia catalana. Perquè som d'una terra amb una energia única. CatGas, CatLlum, la nostra energia. MutuaCat és la mútua catalana i catalanista, amb seus a diversos punts de Catalunya i cobertura mèdica a tot l'Estat. Si ets compromès, estem d'acord, perquè ens comprometem amb tots i cadascun dels nostres mutualistes. A MutuaCat no hi ha increments imprevistos de la quota i, a partir dels 60 anys, tindràs quota plana. Benvinguts a Petrolis Independents, la teva benzinera de baix cost que des del primer dia tributa només a Catalunya. A més, contribuïm amb projectes que treballen perquè Catalunya assoleixi un estat propi per esdevenir un dels països més pròspers d'Europa. Troba'ns a Terrassa, Montblanc, l'Ametlla del Vallès, Vic, Tàrrega, Centelles, Golmés Mollerussa, Torroella de Montgrí, les Franqueses del Vallès i Bescanó. Reposta i aposta per Petrolis Independents i Desmarca't. Avancem cap a la independència. Fem sobirania fiscal. La societat civil organitzada ha de treballar per reforçar les nostres institucions i encaminar-les cap a la ruptura amb l'Estat espanyol. La sobirania fiscal és una acció totalment legal que ens permet anar prenent poder a l'administració espanyola i atorgar-li a la catalana, que actualment només recapta el 5,3% dels impostos. Des de l'Assemblea, animem persones físiques, empreses, entitats, autònoms, administracions públiques, sindicats, patronals i partits polítics a pagar tots els impostos que es paguen directament a l'Agència Tributària Espanyola a Catalunya. Visita sobiraniafiscal.assemblea.cat i situa Catalunya en una posició de força de cara a la ruptura amb l'Estat espanyol. Entre totes i tots, fem xarxa independència. Assemblea. Continuem a Estat de la Nació, aquí on tots els tertulians, jo mateix, portem un termòmetre, el termòmetre que intentem aplicar bàsicament a Catalunya en cada moment, en cada dissabte, sobretot a partir d'aquests 9:15 que comencem el programa. I el programa ha començat arrencant amb la tertúlia sobre el tema dels moviments estratègics. A veure, jo us proposo que si haguéssim de dir tres que surten segur en aquestes primàries secundàries de Junts per Catalunya, a qui apostaríeu? Ho dic perquè l'entrada de Canadell i Cuevillas dins d'un univers de consellers en aquests moments en acció, no sé com ho veieu. Tu, Jordi, que fas cara de preocupació, perquè aquest m'acaba de preguntar... És que és terrible perquè la virtut és que la quantitat de cares que s'han presentat és immensa. Vull dir, a nivell de Twitter ha sigut un mareig. Jo m'he marejat. Sí. Ostres, tu, jo, és que realment...
com escollirà la gent, no? És molta gent, jo penso que hi ha moltes cares vàlides, moltes, i aquesta és la part bona. És a dir, jo penso que està començant a ser un exemple, en aquest sentit, comparat sobretot amb els altres partits ara mateix. La part dolenta és això, és que ostres, sembla que s'hagin de matar entre ells, i la sensació de com us ho fareu, com podeu prescindir d'aquest? Queda molt poc lloc per molt pocs, i això pot ser un holocausto caníbal. però no sé si m'atreveixo a dir qui són els 3, 6 que poden sortir. No sé si m'atreveixo. És això el que em preguntes? Sí. Si creus que, per exemple, Budó o Calvet tenen, diguem-ne, un avantatge per estar en aquests moments dins un govern, no? Costa de dir, però com que a més hi ha figures mediàtiques, com has dit, Canadell, sí, etcètera, que també hi són, jo diria que té molts punts Cuevillas, Alonso Cuevillas, té molts punts Canadell, però bastant empatat amb una persona més corporativa que podria ser el Josep Rius. No ens oblidem del Sertadi, també. Del Sertadi, que està molt a dins. És a dir, de veritat, que si me'n dius 3, pateixo i ploro. Jo no sé si preguntar-li a la Sara, perquè en aquest tema... Jo prefereixo no dir noms, però sí que... Jo afegiria una característica molt important que ha de tenir la persona que estigui en els primers llocs, és que sigui una persona molt conscient de l'entorn, ara mateix del desafiament que comporta gestionar un govern i gestionar sobretot la política en un context de molta precarietat, en un context de pandèmia, amb una visió feminista. Aposto molt per una mirada feminista, que sigui també dona o que siguin dones, perquè ja està bé d'aquesta política androcèntrica, ho sento molt, però és així, i és aquesta la realitat que hem de prendre en compte. I també no només apostaria per persones que estan relacionades molt en el món corporatiu, perquè crec que es precisa també gent que ve d'aquesta condicionant molt més de sensibilitat social, d'aposta per una construcció també que sigui trencadora d'aquestes injustícies i aquesta mena de visibilitat de la precarietat que necessitem superar. I tu, Adrià, com ho veus, això? Jo crec que aquí hi ha una divisió que serà molt interessant veure, que és la institucionalitat versus una mica els més outsiders. I segons el que passi, veurem cap on s'encamina Junts, i poden passar coses molt interessants, però no és el mateix, evidentment, i s'ha comentat aquí, si gent com els consellers Calvet, Puigneró, etc., queden molt amunt, que si hi ha altra gent, tipus Canadells, Cuevillas, algun més emergent com l'Aleix Sarri, l'El Sertadi està una mica al mig, no? Gairebé és una mica difícil saber si és més institucionalista, més outsider de vegades. La Laura Borràs clarament era un outsider del tradicional institucionalisme. No? Qui guanyaran, els institucionalistes o els outsiders? Em sembla molt interessant. Tenint en compte que més Junts no té la història del darrere tan llarga com perquè encara hi hagi uns seguidors, diguem, de militants que siguin molt d'uns o dels altres. Clar, perquè a més, fixa't que la gent que s'ha acabat apuntant a aquestes primàries són la gent que venien, alguns venien de ser militants fins i tot de Convergència, que ja els van dir, ara passareu a ser del PDeCAT, després es va muntar la Crida, després Junts, que no és el mateix, però és el mateix, però és i no és. No? Tota aquesta gent, al final, aquesta base d'aquests 5.000 més o menys persones amb dret a vot, són gent que alguns han passat per 4 institucions, per 4 organitzacions diferents, i altres que venen de nou. Qui guanya aquí? Els més nous, els que venen de més antic? No ho sé. És molt interessant això que dius, perquè planteja la pregunta de fins a quin punt es pot eixamplar la base amb gent que ja hi era abans. És a dir, és benvingut, fins a quin punt serà benvingut el nou Junts per Catalunya, gent que hi havia estat abans, amb Convergència, etcètera, no? Evidentment, queda descartada la gent, suposo, diguéssim, més moderada o més, diguéssim, compatibilitzadora amb la situació anterior o més prudent. Això jo penso que queda bastant atomitzat, bastant descartat en aquest moment, però fins a quin punt és benvingut un Puigneró que ha estat conseller, que havia estat a Convergència, etc. Recordem que el mateix Puigdemont encara és del PDeCAT. És a dir, tot és quin grau d'obertura donarà la nova formació, per nova que sigui, a gent que no és tan nova. És interessantíssim. Fixa't que el resultat de la setmana passada ja ens diu diverses coses. La Laura Borràs arrasa 75% contra Damià Calvet, tot un conseller que porta anys sortint a la televisió gairebé cada dia.
Això ja, jo crec que ja ens diu alguna cosa de com poden ser aquests resultats, que diumenge, serà la diumenge demà, demà a les 8 del vespre, jo crec que ens portaran algunes sorpreses. I un altre rostre femení, també m'agradaria que el comentéssim, s'ho està pensant. Li han fet l'oferta per encapçalar la llista de la CUP a Dolors Sabater, l'ex-alcaldessa de Badalona, i segons deia abans la Sara, s'ha d'anar buscant perfils que la gent associï amb certs, diguem-ne, valors o amb certes estratègies sí, i actuació. Crec que és necessari, ara, en l'actual context, tenir perfils amb molt compromís i que no sigui una carrera professional dins de la política, perquè també aquesta confusió, aquesta mena de transfugisme, no sé si es diu així, de passar d'un partit polític en un altre, a mi em sembla, des de la meva pròpia trajectòria vital, em sembla que hi ha molta desconfiança de part de la ciutadania i que la ciutadania és conscient i s'adona. Curiós, l'altre dia, no? Aquí en el programa, Sara, el Francisco Garrobo va reconèixer que allò, ell no era un transfuga, havent estat els Ciutadans o el PP i acabat el món independentista, sinó que era la seva evolució vital. És a dir, i clar, quan una diu això, aleshores dius l'evolució vital et porta a anar entenent una mica realment què és el que tu vols. És que precisament la coherència amb la gestió política, la coherència amb el compromís de la responsabilitat política que assumeixes, precisament té molta incoherència o molt desvincles, si es pot dir així, d'aquesta pràctica transfuga. Perquè si tu ets transfuga, estàs com una veleta, no? D'un costat a l'altre, sembla ser també, i és aquesta la meva interpretació, que no tens claritat dels teus valors. Sí, però aquí no estem davant tant de casos de transfugisme com d'evolució. És a dir, cap a on evolucionen les persones i tenen dret d'evolucionar. Esquerra Republicana, per exemple, està fitxant persones que abans estaven contra el procés, és la seva forma d'eixamplar la base, que sí. És sorprenent. Sí. Però tenen dret a evolucionar aquesta gent? Fins a quin punt? De la mateixa manera que Junts per Catalunya és molt lògic que ara mateix digui, escolta, realment el senyor Mascolell està dient que la independència és impossible? Si està dient que és impossible, jo penso que això és un límit. Llavors, aquí són les línies, les noves línies que s'han d'anar marcant. Mm-hmm. Abans, l'Adrià feia una esmena especial a aquesta demanda gairebé a crits d'Esquerra Republicana sobre el tema de trenqueu el pacte. Per cert, em sembla que tenim el moment en què el que era el líder i possible president de la Diputació de Barcelona per la majoria que tenia Esquerra Republicana, Dionís Guiteras, que aquesta setmana, crec que tenim aquest moment de declaració, demanava sí o sí que es trenqués l'aliança entre el PSC i Junts. No és una qüestió del PSC només. Aquí Junts per Catalunya i el PDeCAT tenen molt a dir-hi també. Ells són socis de govern, ells podien haver fet un altre equip de govern, però van preferir aquest, no hi ha res a dir, però en un cas tan flagrant de sospita i d'una imputació tan seriosa, doncs creiem que ells han de fer el pas. Nosaltres tenim 16 diputades i diputats disposats a treballar amb experiència, amb voluntat, i no descartem per res una moció de censura, perquè no, la institució no s'ho mereix, la demarcació no s'ho mereix, els alcaldesses i alcaldes no s'ho mereixen i els ciutadans menys. Esquerra Republicana, ni cap alcalde i alcaldessa, ni cap ciutadà d'aquest país no entendria que es mantingués un govern sota aquestes sospites tan greus. La veritat és que avui en dia, clar, la majoria de matrimonis podrien entendre perfectament aquesta mena de matrimoni de govern que hi ha a Catalunya, perquè és com una mena de muntanya russa. Un dia estan, que sembla que ja ho han arreglat, després l'altre dia n'hi ha un que ha tornat a agafar la maleta i ha marxat. És a dir, com ho esteu digerint vosaltres, no?, personalment. Fixa't, i aquí ja que parlem un altre cop de l'Hospitalet, sí que m'agradaria molt felicitar el Nació Digital, perquè ha estat un mitjà que durant els últims 6 mesos ha estat treballant aquest tema quan altres mitjans... No reconeixement als mitjans que crec que és important, que també quan els mitjans d'aquí ho fan bé, doncs també s'ha de dir. I que, vaja, arribem a això que et dic, a una utilització una mica estrambòtica, perquè evidentment que el pacte amb el PSC a la Diputació era una vergonya, però ja ho era l'any passat, i això l'únic que fa és confirmar-ho, però aleshores, si el pacte amb el PSC és una vergonya, també ho és a Sant Cugat, també ho és a Figueres, i també ho és aprovar els seus pressupostos de l'Estat. Al final, o ens posem una mica d'acord tots amb on són les línies vermelles, o aleshores l'únic que farem és el ridícul. I després recordar que portem uns anys en què les diputacions, abans de la senyora Marín, havien estat sota poder independentista. Les quatre.
hauria estat bé... Bueno, i si... En aquell moment no es parlava tant d'independència, bàsicament, sinó nacionalisme o... Correcte, però hauria, estaria bé, deixant de banda els pactes, si pactes amb aquest o amb aquell, que estic d'acord que són pactes estranys, què volem fer? És a dir, una cosa desitjable a nivell independentista, o com a mínim nacionalista, ja no dic independentista, nacionalista o patriòtic, és dir, bé, aquestes diputacions podríem intentar mancomunar-se, integrar-se en una coordinació amb la Generalitat de tal manera que no siguin tan provincials, tan colonials, tan artificials, i poder tenir una harmonia amb la política territorial local de la Generalitat? És possible fer això, de tal manera que no tinguem tanta divisió de poders la capa administrativa supralocal no estigui tan diferenciada a la capa administrativa nacional? És possible? El Tribunal Constitucional, l'any 87 o 88, diu que no. Diu que no es pot. Però estàvem desobeint. Em sembla recordar que desobeíem coses. Sí, en algun moment van dir que desobeiríem. No? Però el Tribunal Constitucional ja va dir que això de mancomunar diputacions, que això sonava molt a Prat de la Riba, que això és lleig, no es pot fer, no se puede. Aquí la veritat és que també hi ha aquesta imatge de repartidora de diners que significa el pressupost de la Diputació, que és un element important a l'hora d'afegir recursos a poder fer coses. No? Claríssim, per claríssim. Tant, tothom està mirant... Encara que aquí es parli de vegueries i d'una estructura diferent, doncs les diputacions, mentre existeixin, són proporcionadores. Gens menys preable, al contrari, és molt important. Un altre tema que aquesta setmana també ha aixecat, sobretot, jo crec que més a Madrid que a la resta de l'estat espanyol, però el tema del rei emèrit regularitzant una de les coses que teòricament em sembla que se li està investigant. Per cert, s'ha filtrat que la Fiscalia havia avisat això volia entrar. A sa majestat. Em fa molta gràcia quan parlem i deixem de dir l'emèrit. El rei d'Espanya, perquè escolta, sembla... Quan convé, se li pot dir rei durant tota la vida. Quan no convé, aleshores li diem tots l'emèrit, que no fos cas que l'associéssim amb el rei d'Espanya. El rei d'Espanya, o el que va ser rei d'Espanya durant més de 40 anys a Espanya, indicat per Francisco Franco, per cert, pel dictador, ens ho van vendre com una bonica història de Nadal. Recordeu que fa un parell de mesos ens diuen no, es veu que Joan Carles, l'emèrit, el que farà és intentar regularitzar la seva situació perquè així potser pot tornar a casa per Nadal i pot tornar amb la seva família, que era una bonica història de Nadal. Llavors, i ens venien com si fos allò que s'havia sentit, bé, que tenia ganes de tornar, de veure la família, no? I ara, fa un parell de dies, sabem que no, és que havia rebut una notificació de la Fiscalia que li deia que, escolti, que sabem que vostè està amagant diners de les targetes Black, que sabem que pot tenir fins a un milió d'euros amagats en algun lloc i que ens agradaria saber on són aquests diners, perquè si no li haurem d'enviar també aquí no podria ser una euroordre. I potser ja no podria tornar a agafar un avió mai més. Per tant, no era una situació tan bonica, tan de Nadal. És curiós, perquè això no té a veure ni amb els 65 milions d'euros que sembla que van circular després de l'AVE a la Meca, ni tampoc per altres temes de diners a paraïsos fiscals com Jersey, etc. Per tant, això és una petita cosa que sembla que la Fiscalia de l'Agència Tributària li va dir, escolti'm, que anirem cap aquí, per tant... I suposo que ha pagat per això, no? Les monarquies parlamentàries acostumen a ser eines d'estabilitat d'estats. La monarquia anglesa estabilitza bastant i l'espanyola fins ara ha estabilitzat. Què passa quan una monarquia ja no deixa de ser un element d'estabilitat, sinó d'inestabilitat? Aquí és on hi ha el tema, perquè jurídicament una persona pot ser innocent, culpable, pot haver desfalcat el que vulguis, i hi ha maneres, si la monarquia... més o menys aguanta políticament, hi ha maneres de sortir del pas. Què passa quan la monarquia ja no aguanta això? Políticament, mediàticament, a nivell d'opinió pública. Fa falta una sentència judicial? Realment fa falta una sentència judicial o una imputació perquè algú es plantegi que potser això de la monarquia no està funcionant, que es plantegi alguna abdicació o alguna reforma del sistema? Fa falta una... Jo diria que comencem a tenir prou elements com perquè no faci falta ni tan sols això. Perquè ara mateix... El mateix Felip VI, ja no l'emèrit, el mateix Felip VI comença a tenir problemes d'això, de vostè que fins ara havia estat un element de mediació, estabilitat, etc., potser ara vostè és una peça que molesta. Potser és una peça que molesta. I aleshores sí que és per plantejar-s'ho, perquè ja no és una cosa que es plantegi ni el PSOE ni Podemos. Ara mateix l'estat espanyol
en favor de la seva pròpia estabilitat, podria estar interessat en canvis profunds amb això. Espera, que em sembla, Adrià. No, i canvis profunds, i interès i no interès, però el que hem vist aquest Nadal també és que tenim la imatge de la felicitació de Nadal de la família reial, aquí ho tenim, no? Que torna a aparèixer amb Juan Carlos I i Doña Sofía com a parella feliç, com a parella contenta, encara que estiguin separats per 4.000 milions... Milions, perdó, per 4.000 quilòmetres. No, 4.000 milions de quilòmetres. Uns quants milions de separació, però no de quilòmetres, segurament d'euros també. Personalment crec que no hauria d'existir una monarquia, no? en cap tipus d'estat. A més, és una estudiosa en el tema colonialista. I crec que és un indicador l'existència d'una monarquia encara, i sobretot a Europa, que és com la detentora dels drets humans universals, no? Una de les principals promotores. Crec que és important i imprescindible prescindir de la participació de cap tipus de poder monàrquic, perquè això és una evidència de la colonialitat del poder que encara permea la consciència no només de l'Estat com a estructura, sinó també de tota la ciutadania, que acceptem de manera legítima que existeixi una monarquia amb pressupost d'una part de l'Estat, amb tot el que comporta, i a sobte acceptant la impunitat. Sí. Ara imagina't per un moment que fos una monarquia sense pressupost, o amb un pressupost molt baix. Fins i tot així, fins i tot en aquesta hipòtesi, funcionaria com a símbol. Vostè és el senyor que representa Espanya, els valors d'Espanya. Doncs, si realment això és així, deixem de banda els diners, si ens costa diners, si és just o injust que existeixi, aquest símbol ara mateix funciona? Aquesta simbologia, no. Si vostè representa Espanya, aquesta forma de representar Espanya ens agrada? Jo diria que comença a estar molt clar que no, que ja no interessa ni tan sols a l'Estat espanyol, sigui del color que sigui. I això que m'agafi el que deia la Sara també, em sembla molt interessant, el vessant colonial també del rei d'Espanya, ara mateix fa res, està a punt de... S'acaba d'inaugurar, de fet, el Museu de les Col·lecciones Reales a Madrid. Tota la quantitat de quadres, d'estàtues, de tot, de la família Borbó, està en exposició a Madrid, en un edifici lleig, al costat del Palacio Real. I allà, si aneu, hi trobareu moltes qüestions robades directament, de vegades no directament, però de vegades simplement per governs colonials de l'Amèrica Llatina, també enviats directament com a regal a la família reial espanyola, que és una cosa tan obscena, tan lletja, tan tremenda, que encara avui s'estigui fent aquest blanqueig de la història colonial d'Espanya. Que, per cert, a Catalunya no queda res d'això, No, evidentment. Sí, Catalunya esclavista, no? Però teníem virreis, teníem virrei, el virrei del Perú, teníem el virrei Amat, i no ha quedat res. Les reaccions dels mitjans espanyols és visceral, perquè a més això sembla que ha obert la porta a un partit com Podem, Podemos, de demanar fins i tot una ratificació del que pensa la gent a l'Estat espanyol. Que mira que no hi ha gent republicana a l'Estat espanyol. La majoria dels espanyols no són republicans. En el moment que treus Catalunya, en el moment que treus allò quan es fa a Twitter allò de same fucking map, sempre és el mateix mapa, sempre tens Catalunya per una banda i el País Basc per una altra, que tenen una opinió, que molts, i la resta... PSOE, molts socialistes són monàrquics, vaja. Home, però és com han dit ells mateixos. Ja, els dirigents. Jo no sé si la base del socialisme és monàrquica. Des de Felipe González fins a la meitat de... fins a la Nadia Calviño. O sigui, tothom ha dit que està amb el rei. I és que això també, o sigui, deixem de ser colonialistes nosaltres mateixos i deixem d'intentar imposar el nostre sistema a Espanya. Espanya no vol ser una república i no passa res. Catalunya vol ser una república, però la majoria d'espanyols no volen ser una república. L'única forma d'explicar-s'ho, si ets una persona progressista, l'única forma d'explicar-se que tu siguis un socialista monàrquic és per patriotisme. És l'única forma d'explicar-s'ho. Llavors, si és per patriotisme, hi ha una frase del Cambó, que no sé si és del Cambó o del Pla, perquè el Pla era el biògraf, però el que ve a dir és Espanya és un estat que necessita, per aguantar junt i unit, necessita una figura mística que estigui per damunt del bé i el mal. Si sempre que hi ha hagut un president de la república que es pot posar i treure, la cosa no va bé. O dura molt poc, o anem en una guerra civil. Una autoritas. Exacte, una persona que dius que l'eviti. Algú diria que Catalunya també. Però també els mitjans de comunicació tenen molta responsabilitat, perquè són els que han socialitzat aquesta figura, no? I simbòlica dins d'Espanya, i la majoria de la gent que no és republicana és la que consumeix aquests mitjans de comunicació, no? Dia a dia estan com legitimant o endiosant també la figura de la reina i tota la seva família.
És una responsabilitat, també. Tu agafes tota la vessant occidental de l'Europa, diguem-ne, moderna, eh? I tu no els diguis ni als suecs, ni als danesos, ni als belgues, ni als holandesos, que renuncien a la seva monarquia. Ja no parlem de la reina d'Anglaterra, que gairebé és intocable per qualsevol ciutadà. Aleshores, per què? Perquè són objectes purament de representació, i no sé si també els han enxampat amb algun escàndol, més aviat de fandilles que no pas d'elefants o de comissions. No? És que és un símbol de pàtria, no? Un símbol patriòtic, i això és com un sentiment endinsat dins de les consciències, o sigui, mentre que no canviem les consciències, o com deia Fanon, mentre no emancipem les nostres ments, mai trencarem aquesta simbologia. És patriòtic, però què passa amb un estat que és multipatriòtic? No? Què passa? Doncs que es fa la Copa del Rei, la final és l'Atlètic de Bilbao contra el Barça, i et xiulen, evidentment, et xiulen el símbol de la Copa. Clar, és que el rei d'Espanya... Un rei és com una bandera. En un país democràtic, un rei és com una bandera. El que deia l'Eduard abans, evidentment, hi ha llocs on la bandera no es discuteix. A Dinamarca ningú discuteix la bandera. Però què passa a Espanya? És que es discuteix el rei, però és que es discuteix també la bandera. És que la bandera aquesta és la bandera dels guanyadors de la Guerra Civil. No és una bandera qualsevol, no és una bandera neutra. Quan tu poses els llums de Nadal de Madrid, aquestes megabanderes, també estàs sent excloent, també estàs glorificant els guanyadors de la Guerra Civil, que al final són els que tenen la majoria política, no sé si la majoria social, això és molt difícil de saber, no? Però sí tenen clarament la majoria política i institucional a Espanya. Ara ho has dit bé, els guanyadors de la Guerra Civil, perquè s'ha de tenir en compte que va haver-hi 4 segles a Espanya on va haver-hi una monarquia plurinacional i confederal, que eren els Àustries. No, tampoc va anar superbé, perquè també hi havia el conte d'Olivares i tot això. Però també van fer fallida unes quantes vegades. Exacte. Però l'època de Colom, l'època de Cervantes, en aquesta època hi havia un rei espanyol, però respectava les constitucions catalanes i, diguéssim, hi havia un confederalisme més o menys asimètric i estava bé. Això s'acaba el 1714. És a dir, no és impossible, no és una utopia pensar amb una monarquia espanyola a la britànica que respectés les nacionalitats i el dret a autodeterminació, etc. No és utòpic, ha passat a Espanya. El que passa és que ens n'hem oblidat perquè Castella s'ho ha fet seu. Hi ha molta gent que diu, és que jo encara no em puc imaginar doncs, Joan Carles assegut en una conferència amb el jutge o assegut en una sala judicial, no? És a dir, no s'ho imaginen. Jo crec... I s'evitarà, segurament s'intentarà evitar a qualsevol preu. Jo sempre, amb la meva anàlisi de la política espanyola, sempre em guio per aquella frase que crec que era de la Carme Forcadell, que Espanya mai falla. I mai falla vol dir que sempre acaba protegint els seus símbols i la seva estructura imperial fins a les últimes conseqüències. Als finals dels mundials també ho deien d'Alemanya i al final va haver-hi un dia que va fallar, però vaja. No, però abans, jo crec que Espanya abans farà fallida que no pas desfer-se de determinades institucions. I no és tan estrany. Ara que estan sortint, ara que van sortir les memòries de Luis de Guindos, que alguns recordaran que ha fet unes memòries molt interessants, molt interessants, amb les quals explica com van anar les negociacions aquelles de la Troika, amb la Unió Europea, amb l'última crisi, que ara sembla que faci molt, però al final fa 10 anys d'això, i entre 2010 i 2012. I com, a partir d'un cert moment, el Partit Popular, que governava Espanya, estaven preferint, en diverses reunions, preferien anar-se'n a una fallida, sortir de l'euro, abans que acceptar determinades condicions que s'estaven parlant des del Banc Central Europeu, des de la Unió Europea. Espanya, és a dir, preferia fer fallida, preferia fer suspensió de pagaments i, per tant, enviar a la ruïna milions de ciutadans abans que cedir una mica de sobirania, perquè estem parlant d'això, estàvem parlant de coses que era eliminar alguns ministeris, canviar determinades formes de fer atàviques, diria jo, d'Espanya. Si us sembla, introduïm ja el darrer tema que volíem comentar aquí a la tertúlia. I és que de vegades un fet puntual, una tragèdia, en aquest cas la de Badalona, ha tornat a posar sobre la taula un tema del qual, jo en diríem, en fem comentaris recurrents cada cop que passa alguna cosa, ja siguin per desnonaments d'algunes ocupacions, per aldarulls posteriors o, en aquest cas, per la mort de persones. I al principi de la tertúlia, no sé de quina manera la Sara ja ha comentat una mica tot aquest tema de
el desconeixement general de què passa més enllà d'uns murs d'una nau ocupada. De vegades pensem que són bàsicament doncs, gent que ha ocupat allò per fer activitats artístiques o per tenir una manera d'estar vivint més en comuna, en comunitat, però clar, quan hem descobert que aquí vivien prop de 200 centenars d'immigrants barrejats amb alguns locals, perquè també és veritat que segur que hi havia gent d'aquí, del país, que també estaven vivint allà. Preocupa moltíssim que en una societat que s'assumeix democràtica, una societat que s'assumeix amb reconeixement de drets, no? Una societat on suposadament s'està acceptant la construcció d'una ciutadania multicultural, perquè no, encara no s'accepta la interculturalitat, que no s'hagi visibilitzat aquesta realitat que ja portava en Badalona 8 anys. Uh-huh. No? És una realitat que evidencia aquesta precarietat, empobriment, violència estructural que pateix molta gent, que està ara mateix sense papers, no? Però que a més té un correlat polític d'un racisme institucional, d'una llei d'estrangeria que encara evidencia aquesta manera de com volem construir una nació. No? Es parla molt de patriotisme, es parla molt de construir tots junts una nació, però quan es tracta de gent que ha vingut aquí a viure amb legitimitat, fugint de les violències estructurals on Europa i específicament Espanya són responsables d'aquest empobriment als seus països d'origen, sembla que aquí ens oblidem de tot això i només veiem la crimigració, no? Que és aquesta criminalització de la migració. Sí. Veiem aquesta gent com un excedent de població que no importa, en una condició de deshumanització. Ara, el 18 de desembre, celebrarem el Dia de les Persones Migrants i com ho celebrarem amb aquesta tragèdia, no? I precisament nosaltres estem, des de diversos moviments de persones migrants, estem evidenciant que la responsabilitat de l'Estat actual espanyol, del govern, de qui està al govern, és precisament la falta de consciència i de compromís de no haver regularitzat de manera massiva aquesta gent el mes de setembre. Mm-hmm. Avui mateix al migdia hi ha hagut una manifestació a Barcelona que era prou murs. No? Aquesta sensació que ara comentava la Sara, que anem construint una Europa de llibertat pels que som dins, o d'alguna manera pels que tenim un document que diu que som dels bons, i després n'hi ha uns altres que són els que queden fora, i de vegades queden fora encara que físicament siguin dins, i que són gent que s'ha jugat la vida, que s'ha jugat els estalvis, que s'ha tirat mesos i a vegades anys en processos absolutament increïbles per aconseguir, no hi ha un paper, sinó que no el facis fora. I que tot això forma part d'una societat invisible, d'una ciutat invisible que, com comentàvem, porta anys succeint, porta anys amagada en naus industrials. Ahir em comentaven també una altra nau industrial a Terrassa, on hi ha exactament el mateix problema. I que en comptes de fer-los, perdona la broma, però en comptes de fer-los una estàtua perquè s'han tirat anys volent venir a construir un país amb nosaltres, volent venir a fer feines que ningú vol fer, volent venir a guanyar-se la vida, el que fem és tractar-los com si no existissin. I una altra cosa, en aquesta qüestió tothom queda malament. Tothom queda malament. Queda malament, evidentment, el Partit Popular que governa ara mateix a Badalona, però queda malament també la Dolors Sabater, que va ser alcaldessa durant 4 anys, i 4 anys durant els quals sembla que no es va fer gran cosa, i ves que això no li acabi explotant com a candidata de la CUP en les properes setmanes. Queda malament la Diputació, que abans en parlàvem, queda malament la Generalitat, queda malament, evidentment, el govern de l'Estat, queda malament absolutament tothom. Fins i tot, potser que queda menys malament és els que diuen que no van fer valer, per dir-ho així, una possible desocupació per temes humanitaris, que són la propietat de la nau, no? Per cert, dos exjugadors de bàsquet professionals que són els propietaris d'aquesta nau, però ells han dit, escolta, no vam executar el desnonament o la desocupació, en aquest cas, per temes humanitaris. L'ocupació es fa perquè no hi ha una altra manera d'escollir on viure. De buscar un sostre. És un peix que es mossega la cua. Estàs intentant aconseguir treball, feina, però no pots perquè no tens papers. I com no tens papers, no pots aconseguir feina. Aquest cercle viciós, hi ha una recepta, ho dic perquè jo planyo a les persones que tenen en els governs que portar les responsabilitats de migració, perquè no sé si realment existeix això una solució És que sí, és
És que hi ha una solució ara, durant el confinament, hem evidenciat que precisament la gent, com no, tu assenyalaves tu, la gent que fa els treballs essencials, no, de cura, i també els treballs de tota producció d'alimentació són precisament la gent que ha vingut, no, d'altres territoris, de fora d'Europa, a treballar en aquestes feines que ja la ciutadania d'aquí no ho vol fer. Aquí el 70% d'aquests subsaharians eren mig milions de persones que estan sense papers. Eren manters o eren venedors ambulants. I fixa't, hi ha altres coses que van passant i que són gairebé invisibles. És dramàtica la situació que hi ha amb les demandes d'hora, de cita prèvia, a estrangeria a Barcelona. Però no només és dramàtic, és que és corrupció. Tu no pots ser, i això molta gent potser no ho sap, però tothom que tingui algun amic, parella, que estigui relacionat amb gent de fora que han d'anar a renovar el seu NIE, el seu document d'identificació d'estrangers, sabran que ara mateix és impossible agafar cita prèvia a estrangeria a Barcelona. I que per aconseguir-la has de pagar-li a algun tipus d'organització, algun tipus d'advocat, que no saps mai com han aconseguit aquesta cita prèvia. A 300 metres d'aquí, d'aquests estudis, aquí al carrer Pujades, no dic de quin país, però hi ha un consulat on quan sortim allò a la una al migdia alguna vegada, més de 500 persones en una cua en aquest consulat. Vull dir, dius, mare de Déu, però això què és? No? Jo vaig estar treballant al Brasil durant un temps i una de les coses que més em va frapar quan acabava d'arribar al Brasil era anar a l'equivalent de l'oficina d'estrangeria al Brasil, perquè necessitava també fer-me uns documents, veure una cua de quilòmetres, perquè era com un castell encantat, estava mitja sobre d'un turonet, l'edifici, i veies una cua que feia quilòmetres, i llavors tota aquesta cua, a part d'haver-hi venedors ambulants que t'oferien entrepans begudes, gent que venia dient, no, jo sóc advocat, si vols una cita, te la dono ara mateix per 500 reals, per 1.000 reals, no? Segons si fos per ara mateix o per demà. Jo vaig al·lucinar, vaig pensar, ostres, clar que no funciona al Brasil. I ara mateix tenim una situació que no és tan evident, però que és la mateixa, que és cues virtuals, en aquest cas, de gent que només pots passar si pagues aquí. Qui està fent negoci amb aquesta situació estrangeria? El tema és que a nivell més d'Estat i més d'Unió Europea és difícil determinar la paret, no? On poses el mur. És un equilibri difícil entre no deixar passar tothom i deixar passar absolutament tothom. És un equilibri molt complicat, però un cop aquestes persones són aquí, perquè són aquí, són persones que estan a la teva ciutat, en aquesta nau industrial, tu suposo que l'administració més propera és la que segurament ha de posar el primer toc d'alerta, també el propietari, evidentment, de dir, escolteu, aquí hi ha persones que estan d'aquesta manera, què en podem fer? Hores d'ara, no sé vosaltres, però jo no sé on són aquestes persones, no sé què se n'espera d'elles, què se'n vol fer, i aquest seria un bon termòmetre. És a dir, un cop ha passat aquesta desgràcia, les persones supervivents, què se'n farà a partir d'ara? I com aquestes, totes les naus industrials, pisos sobreocupats que pugui haver-hi a Barcelona, a Terrassa, etc., qui està actuant proactivament perquè aquestes persones puguin viure amb una mínima dignitat, o puguin tenir una esperança de viure amb una certa dignitat, perquè ja són aquí. Sí, a més, també volia destacar que la solució de l'acció comunitària ha sigut molt, molt benvinguda durant els darrers últims anys amb la gent que està sense sostre, sobretot gent migrant, no? A vegades la resposta, no, com deies, hauria de venir precisament de l'Ajuntament, primer de l'Ajuntament de Badalona, que ja tenia consciència de l'existència, no, perquè no és que no tinguessin consciència de l'existència d'aquesta nau, però que no ha fet cap tipus de política o mesura per donar suport a les accions comunitàries del barri, perquè els veïns del Gord sí que han estat donant suport, i és gràcies a aquest veïnat que està donant ara també suport a tota l'acció de resiliència davant d'aquesta situació de molt dol, però també que evidencia una precarietat i una violència sistèmica que encara està aquí, no? I per altra banda, té a veure a com reconceptualitzem les polítiques de gestió comunitària, perquè a Catalunya hi ha una tradició enorme
d'enfortir el món associatiu. Sempre hi ha hagut, i a més Catalunya té una pràctica també d'acció comunitària històrica, però aquesta pràctica no s'ha fet legítima dins de l'estructura de l'Estat, ni tampoc dins de l'estructura de la governança local. I podria ser l'oportunitat ara, que estem en context de pandèmia, d'incorporar aquestes mesures i aquestes pràctiques per treballar o cogovernar ciutadania i Estat. És que no és impossible fer-ho. El que passa és que només la classe política que entra a un determinat govern, sigui local o sigui estatal, vol controlar-ho tot i s'oblida de la ciutadania perquè cree que és el proveïdor del que suposadament necessita, entre cometes, la ciutadania. No? És aquesta. Ens queden un parell de minuts o tres màxim de tertúlia i abans el Jordi ha dit que se celebra... No, era l'Adrià que ha dit el tema de l'aniversari, que hi havia el tema de baix els murs. Però clar, vosaltres recordeu, no?, el 12... del 1970, el 12 de desembre, el 12 del 12, que va començar. Recordeu aquella tancada a Montserrat d'intel·lectuals? Jo va ser la, diguem, la reacció a una acció del procés no de Burgos. Recordo, eh? No, perquè tu el 70 encara no eres ni projecte. No, no era ni projecte. El Jordi... No, jo 74. Eh? 74. Per tant, l'únic que podria recordar-ho sóc jo, la veritat. Parla per tu, Eduard. Però doncs, sí que és un fet, Jordi, que va marcar una mica l'intel·lectualitat catalana del moment, perquè allí hi havia des de, recordo, no sé, la Georgina Mota, no, per exemple, però hi havia escriptors, poetes, hi havia molta gent que va tancar-se al monestir de Montserrat. I va funcionar. És a dir, el tema és que avui dia ens funcionaria, funcionaria algú... alguna iniciativa política de qualsevol tipus, una tancada... Això se'n diu lluita no violenta, que és el tema que abordarem ara al final del programa amb una experta en lluita no violenta. El que passa és que la lluita no violenta a vegades pot ser exasperant. Funciona, és l'única possible, però s'emporta molta gent pel camí, crema molta gent pel camí. El cas pragmàtic és el del Xirinacs, no? Sí. Que acaba... doncs autodeterminant-se i sol, perquè diu, escolti, l'única decisió que sí que amb la qual soc sobirà és sobre la meva vida, no? Jo diria que en aquest moment estem aquest tipus de protesta no violenta, les tancades poden tenir una efectivitat, però no tanta com havien tingut els anys 70. Els anys 70, diguéssim que els focus estaven molt al damunt de qualsevol grup d'intel·lectuals que pogués moure's. Ara, si hi hagués un grup d'intel·lectuals que pogués moure's per qualsevol causa, la gent diria, bé, escolti, quan són, quins mitjans tenen i quins poders tenen al darrere. Hem arribat a sofisticar-ho tant... Mai que... seria el mateix, perquè primera que no es podria veure aquella mena de cortina de fum de tabac que hi havia a dins de l'església de Montserrat, cosa que també no sé si és habitual que es pugui fumar a les esglésies. Personalment, encara que sembla mentida, als anys 70, els estats en general, i l'estat espanyol en particular, eren estats molt més dèbils. Tenien molta menys capacitat de cooptar persones. Una cosa que van aprendre els estats, i especialment l'estat espanyol, i especialment els partits a Espanya i a Catalunya a partir dels anys 70, que sortia molt més a compte posar-li un sou als intel·lectuals que no pas antagonitzar-los. Doncs què es va començar a fer a partir dels anys de finals dels 70? Començar a col·locar intel·lectuals com a caps de centres cívics, com a directors, i al final, i tot això a través dels nous partits democràtics que deien ara ens toca a nosaltres, ara nosaltres hem de manar, i tot això ha generat un parell de dècades en què els intel·lectuals, allò que en dèiem els intel·lectuals, com a persones de vers lliure, de pensament lliure, han caigut una mica en desgràcia. En part per culpa seva, en part per uns estats que han anat assumint moltes funcions que fan abans feia la pròpia societat civil. Ja m'heu dit que no hi éreu als 70. Que... No, però ho comentaves abans. Només volia dir que hem de tenir en compte una nova pràctica que són les polítiques de resistència, que són aquestes iniciatives que estan fora de la solució de l'Estat, de les polítiques de l'Estat, i que precisament la SENAE, no, està portant a terme ara una caixa de resistència per ajudar també a les persones que han perdut la vida i també per a les persones que s'han quedat sense sostre ara mateix per el cas de Badalona. I precisament jo crec que són aquestes respostes de resistència les que poden funcionar en aquest context. Sara, Jordi, ha estat un plaer, eh? Jordi, retrobar-nos en una taula de tertúlia en un programa de televisió. Gràcies, i també a la Sara, que ens hagi acompanyat avui. I a l'Adrià només li dic que fins després. Un altre dia. Perquè ens estem veient aquí a la tertúlia d'Estat de la Nació. Com els dèiem, el tema que abordem ja per tancar serà aquest, el de la lluita no violenta.
La nova normalitat és fer de casa teva la millor oficina, la millor sala de reunions, un lloc d'oci i de cultura. És poder escollir sempre amb total llibertat allò que més et convé. La nova normalitat és pagar un preu just i rebre una atenció propera. És fer de casa teva el centre del teu món. Parlem, perquè és la meva. Família, teniu 20 segons per trobar la resposta. Una asseguradora que ho té tot. Quasi un segle d'experiència, moderna, àgil, mútua, de tots i catalana. És clar, Mossap. Des del 1932, donant servei entre persones. Mossap, la de casa. Connecta't a l'energia catalana. Perquè som d'una terra amb una energia única. CatGas, CatLlum, la nostra energia. MutuaCat és la mútua catalana i catalanista, amb seus a diversos punts de Catalunya i cobertura mèdica a tot l'Estat. Si ets catalanista, estem d'acord. Creiem en Catalunya, en el potencial de treballar junts per construir un país millor. Per això invertim a Catalunya, contractem a Catalunya, cooperem a Catalunya. Benvinguts a Petrolis Independents, la teva benzinera de baix cost que des del primer dia tributa només a Catalunya. A més, contribuïm amb projectes que treballen perquè Catalunya assoleixi un estat propi per esdevenir un dels països més pròspers d'Europa. Troba'ns a Terrassa, Montblanc, l'Ametlla del Vallès, Vic, Tàrrega, Centelles, Golmés Mollerussa, Torroella de Montgrí, les Franqueses del Vallès i Bescanó. Reposta i aposta per Petrolis Independents i Desmarca't. Avancem cap a la independència. Fem sobirania fiscal. La societat civil organitzada ha de treballar per reforçar les nostres institucions i encaminar-les cap a la ruptura amb l'Estat espanyol. La sobirania fiscal és una acció totalment legal que ens permet anar prenent poder a l'administració espanyola i atorgar-li a la catalana, que actualment només recapta el 5,3% dels impostos. Des de l'Assemblea, animem persones físiques, empreses, entitats, autònoms, administracions públiques, sindicats, patronals i partits polítics a pagar tots els impostos que es paguen directament a l'Agència Tributària Espanyola a Catalunya. Visita sobiraniafiscal.assemblea.cat i situa Catalunya en una posició de força de cara a la ruptura amb l'Estat espanyol. Entre totes i tots, fem xarxa independència. Assemblea. Doncs a aquestes altures ja encarem la recta final d'Estat de la Nació d'avui. Què és l'activisme? Doncs probablement sigui reivindicar causes justes o protestar contra allò que considerem injust. Però no sé si ens hem parat mai a pensar en què consisteix la lluita no violenta. Fa uns mesos l'Assemblea va encarregar un documental que crec que mereix la pena de ser repassat. Avui en tenim un tràiler. És la nostra lluita, el nostre poder. En aquest documental s'expliquen algunes de les maneres de portar a terme aquesta lluita no violenta. Veiem el tràiler i de seguida en parlem amb una autèntica experta. El que en diem la lluita no violenta o l'acció no violenta, no? O com Gandhi deia, la força de la veritat, és l'instrument, és l'eina per aconseguir tota una sèrie d'objectius d'evolució personal i col·lectiva. Si tu t'enfrentes a la violència, amb més violència vas acumulant. Entres en una espiral de la que no pots sortir mai perquè l'adversari domina les tècniques de la repressió violenta. Però el moment que tu fas lluita no violenta, ja el descol·loques perquè la repressió fa el ridícul. Per això la no violència té una força extraordinària, que és la força de la intel·ligència. L'estratègia de lluita no violenta ja la vam exercir. L'1 d'octubre és un exercici de desobediència civil i institucional alhora, que formaria part, no?, o que es podria definir o que es podria integrar en una estratègia de lluita no violenta. La no violència pot voler dir no a la violència, però una cosa és no a la violència i l'altra és la no violència, que a més l'escrivim junts, sense guionet, que vol dir que hi ha una estratègia, és a dir, que hi ha l'ús
d'unes eines, d'unes armes que sense utilitzar la violència i rebutjant l'ús de la violència posen en marxa unes accions, unes actituds, una estratègia per aconseguir un objectiu. I això és el que en diem lluita no violenta, que sembla contradictori, però precisament és per sortir de la idea de que no violència és passivitat. La no violència, un dels objectius principals és el respecte a l'altre. I això té molta força més pel nostre moviment, ja sigui a nivell personal et dona molta força i també a nivell estratègic com a moviment, perquè com sabem, quan un moviment és no violent és molt més acceptat per la comunitat internacional que no pas si és violent. Entre totes aquestes opinions, la darrera que dèiem i escoltàvem era precisament la de la nostra convidada d'avui, de la Sandra Saura. Aquí saludem. Sandra, gràcies per atendre'ns des d'un indret que no direm quin, de l'Empordà, que estàs aquests dies. Però clar, tu no pares mai de fer formació sobre la lluita no violenta. Ja siguis a l'Empordà o ja siguis a altres llocs, sempre portes aquesta mena com de conscienciació del que és la lluita no violenta, no? Quina seria la teva manera de definir-la, Sandra? Doncs la lluita no violenta és actuar i sense violència, no? Però sobretot és actuar. Quan parlem de lluita no violenta, parlem de lluitar, de reivindicar alguna cosa que creiem que és injusta, per la que volem lluitar, però volem lluitar-hi sense fer mal a l'altre, amb respecte per l'altra persona. Llavors, tot el que puguem fer per aconseguir això, per aconseguir el nostre objectiu, però sense fer mal a l'altra persona, amb respecte per la vida de l'altre, doncs tot això serà la lluita no violenta. Però com deia el Martí en el vídeo, és molt important no confondre lluita no violenta amb passivitat. No, no? El fet que sigui sense violència no vol dir que no haguem de fer res. Al contrari, hem d'actuar per aconseguir el nostre objectiu, però amb respecte per la vida per l'altre. Clar, jo et anava a dir, per molts potser seria, com ja deien en l'Evangeli, parar l'altra galta, no? És a dir, quan comença a haver-hi, per dir-ho així, violència per l'altra part, seguir mantenint ferm aquest concepte de no violència és posar l'altra galta. Bueno, això és també el de posar l'altra galta, el que passa és que crea un estereotip, sí. I no crec que a vegades es fa que es confongui la lluita no violenta amb la passivitat, amb què ho hem d'aguantar tot, i no és això. La lluita no violenta precisament es basa en que quan ens estan agredint hem de fer alguna cosa perquè aquella agressió pari. Però clar, no hem de fer-ho tornant l'agressió, no? I per exemple, més que posar l'altra galta, jo diria que és doncs, resistir i evidenciar la violència de l'altre. Això t'empodera a tu i fa que l'altre perdi poder, no? Com per exemple el que vam fer l'1 d'octubre, que va ser resistir sense violència, de manera no violenta, i vam posar en evidència l'estat espanyol i allà, a l'1 d'octubre, van perdre ells. Hi ha algun tipus de rànquing o de categorització, classificació dels diferents intents o passos que hauria de seguir sempre la lluita no violenta? No sé si el diàleg hauria de ser primer intent. Sí, en la lluita no violenta hi ha diverses coses que són clau, no? Una cosa clau, quan definia abans la lluita no violenta, és sobretot pensar que la lluita no violenta no és només actuar en el sentit de fer accions no violentes. A vegades és, va, doncs anem a fer accions. Sí, hem de fer accions, i fer accions pot ser útil per denunciar, per fer moltes coses, però calen també dues coses més. De fet, quan definim la no violència, definim com un triangle amb tres vèrtexs, i els tres vèrtexs són les accions, l'estratègia i les actituds. Per tant, si fem accions sense una estratègia, doncs, bueno, farem accions, però potser la nostra lluita no violenta no tindrà èxit. I llavors, sembla que no tingui èxit perquè potser és no violenta, però no és això, és que la lluita no violenta hi ha d'haver estratègia. Si no hi ha estratègia, com en tantes altres lluites i maneres de fer, no aconseguirem el nostre objectiu, no? Llavors, el que parlem també en la lluita no violenta és que hi ha cinc tipus d'accions no violentes, cinc grans tipus, sí, que són les accions de diàleg, les accions de denúncia, les accions de no cooperació, després tenim les accions de desobediència civil i, per últim, les accions de creació d'alternatives, que també són molt importants. En aquest ordre, per això et deia el tema del diàleg, si hauríem de seguir sempre un ordre esglaonat, és a dir, una és l'alternativa a la infructuositat de l'altra? Sí, a veure, l'ordre també depèn molt de la lluita i es pot adaptar, però normalment
el que recomana la lluita no violenta és començar, per exemple, pel diàleg, no? És a dir, quan jo tinc un conflicte amb algú altre, entrar a denunciar-lo o jo posar-me en risc fent desobediència, etcètera, el primer que hauria que té més sentit estratègicament també en quant a esforços i objectius és parlar-hi, no? I dir, mira, està passant això, com ho podem arreglar, intentar el diàleg. Què passa? Que moltes vegades el diàleg s'intenta i s'intenta i no s'aconsegueix aconseguir, no aconsegueix el teu objectiu a través del diàleg, no? I en el cas de la lluita per la independència, per exemple, és un clar exemple, no? Mm-hmm. Que pots estar molts anys dialogant i no aconseguir els objectius que tu tens com a moviment. Llavors, quan això no funciona, doncs pots saltar a fer altres tipus d'accions no violentes i normalment el següent pas és fer accions de denúncia, no? De denúncia pública, de dir, val, i aquesta injustícia, està passant això i jo vull que tothom ho sàpiga, vaig a denunciar-ho i aquest tipus d'accions. Jo crec que nosaltres, aquí a Catalunya, som un exemple de creativitat amb accions de denúncia, hem fet de tot. Manifestacions de tot tipus, concentracions de tot tipus, pancartes de tot tipus, sí. Denúncies a nivell internacional, etc. No? Quan aquestes de denúncia tampoc funcionen, no? Portes molts anys fent denúncia i veus que el teu objectiu no hi arribes, després normalment es tira cap a accions de no cooperació en les que tu decideixes no cooperar amb qui t'està oprimint. Val? És a dir, doncs, per exemple, campanyes doncs les empreses, els grans poders, no? Els pilars de poder econòmics, de comunicació, etc., que pugui tenir en aquest cas l'estat que ens pugui estar oprimint, doncs és dir, val, doncs no col·laboro amb aquests pilars, és a dir, jo, doncs aquesta empresa, doncs igual no hi compro més, no? I canviar, per exemple, hàbits de consum és una manera de no cooperar, bueno, per posar un exemple, no? I a vegades, doncs, amb no cooperació no n'hi ha prou i saltem a la desobediència civil, que en la desobediència civil el que la caracteritza és que decidim desobeir una llei que és injusta i decidim fer-ho de manera col·lectiva i assumint les conseqüències que té. Mm-hmm. I és un dret desobeir una llei injusta, no? Però clar, té unes conseqüències i això també s'ha de valorar si en el col·lectiu volem bueno, o podem, o com a persones podem assumir aquestes conseqüències, no? Per això una mica a vegades l'ordre sol ser aquest, perquè jo sempre dic, doncs, igual, si no cal posar-nos en un risc de fer desobediència i podem solucionar-ho amb altres passos, doncs igual no és molt estratègic entrar directe a la desobediència. Mm-hmm. Però per això normalment la desobediència s'hi arriba quan tu ja portes molts anys de lluita i provant accions de diàleg, de denúncia, de no cooperació, i no hi ha manera, i dius, val, doncs és que s'ha de desobeir, no? Que nosaltres jo crec que ja hem arribat aquí, hem fet ja, no?, l'1 d'octubre vam desobeir i altres accions que hi ha hagut de desobediència. Estem veient... I l'última, sí. Que per mi és... N'hi ha una altra, n'hi ha una altra. Digue'm, sí. La cinquena. Sí, la cinquena, que a vegades ens n'oblidem. Quina és? És la de creació d'alternatives, accions de creació d'alternatives. I aquesta, ens n'oblidem i és molt important perquè fixa't que és la que és en positiu. Les altres, no?, denúncia, no cooperar, desobeir. En canvi, crear alternatives davant una cosa que m'està oprimint algú que no hi estic d'acord, doncs... Què faig? Doncs creo la meva alternativa, no? És a dir, jo no vull consumir així, doncs consumeixo d'aquesta altra manera. Jo no vull no? Que aquesta, per exemple, institució funcioni així, doncs vaig a presentar-me a les eleccions d'aquella institució perquè funcioni d'una altra manera i jo crearé l'alternativa. És a dir, creem com petits sistemes o maneres de fer alternatives davant allò que no hi estem d'acord. I clar, és molt en positiu i empodera moltíssim perquè estàs creant. Mm-hmm. Caldria una formació global a la ciutadania per explicar-li tots aquests diferents estadis, passos en aquesta reivindicació del que es considera injust o del que no es considera prou just, Sandra? Bueno, això seria fantàstic, o sigui, si això... un dia s'aconseguís que hi hagués alguna assignatura a les escoles relacionada amb formar-nos en com podem fer lluita no violenta, que això és empoderament de les persones. Vivim en una societat que tendeix a crear persones amb baixa autoestima, a pensar que no podem, bueno, total, doncs jo no puc fer res, el poder és molt gran, i no, però en realitat tots aquests poders que oprimeixen en temes ambientals, del que sigui, depenen de nosaltres. Nosaltres som el qui els dona el poder, o consumint o fent el que esperen que fem. Llavors, nosaltres tenim com a persona cadascú de nosaltres moltíssim poder. Si ens forméssim
una, ni que fos una mica, no, no cal tampoc, potser amb formacions de, no sé, de 10 hores wow. per persona, n'hi hauria prou per almenys posar bases sobre això. De fet, hi ha col·lectius que hi treballen, amb això, l'Escola de Cultura de Pau, hi ha algunes escoles que fan petits tallers d'això, de fet, jo he anat a vegades a fer tallers per escoles i és molt gratificant realment veure, pensar que les noves generacions puguin ja saber això des de ben joves, no? Que no ho descobreixin de més grans. Hem vist algunes imatges històriques, ho dic perquè quan arrenca realment a consolidar-se aquest concepte? Podem considerar que, per exemple, doncs, el tema del racisme als Estats Units o el tema del dret a vot, el sufragisme femení, tot això han estat ja lluites no violentes, no? En el passat. Sí, sí, de fet són referents, no?, que sempre tenim, doncs, a les lluites pels drets. Aquest és el problema, de vegades, aquestes connexions que es fan a través d'enllaços. Avui telemàticament hem de fer moltes coses. El que passa és que estàvem a punt ja de concloure amb la Sandra Saura aquesta entrevista. Lluita no violenta. Nosaltres, aquí a Catalunya, n'hem viscut d'episodis on hem hagut de posar en pràctica aquesta lluita no violenta. Però jo crec que seguirem intentant aprofundir encara més en el concepte. Li faig l'agraïment a la Sandra per haver compartit aquests minuts amb nosaltres, a veure si la pròxima vegada que la tinguem aquí, la tenim presencial i podem aprofundir encara més en el tema. Aquí arribem al final d'Estat de la Nació d'avui. Com sempre, els esperem a partir de 2:15 del vespre, els dissabtes. El pròxim dissabte, 19, serà abans de l'aturada nadalenca, l'últim d'aquest 2020. I també saben que en redifusió es torna a veure a 2:15 els diumenges aquí a TVCAT, però per xarxes, Facebook, YouTube, poden seguir-los. Gràcies i que passin una molt bona setmana. Si no anem al supermercat amb l'AVE, si no tenim la perruqueria a 600 quilòmetres, si no marxem del país per comprar roba, per què ho fem per omplir el dipòsit, contractar la llum i el gas, les assegurances, la salut o la telefonia? Si comprem de proximitat, fem-ho sempre. Entra a fesalcanvi.cat i acosta't als teus.